meu dia a dia com a alcalde, jo soc funcionari de la Generalitat. De matí sol anar a València a treballar i la dedicació a l'alcaldia sempre la faig de vespre. Nosaltres, quan es van presentar en el CUI de Crespins, enteníem que aquesta població no era precís tindre un alcalde alliberat al 100% perquè era una població de 5.000 habitants, enteníem que l'economia del propi ajuntament no feia falta i així no ho van expressar en la campanya electoral. Nosaltres ens vam trobar en el 2015 un ajuntament totalment endeutat, mala gestió econòmica, falta de pressupost, i el que vam fer el primer any era posar ordre financierament parlant. Hi ha un deute a la Diputació de 1.600.000 euros, l'anterior govern tenia rebuig en els calaixos sense cobrar, i el primer que vam fer el primer any és posar ordre financer. A Molto ja va posar l'ordre financer, l'Ajuntament ha començat a funcionar perfectament. Després les demandes veïnals o demandes o projectes de més calat, com és el pas inferior de l'estació de Renfe, que l'anterior govern havia pactat en Adif, que eren unes passarel·les per dalt i un mur, que eren unes passarel·les de 400 metres, i al final van revertir aquest projecte, van tindre que anar a Madrid, van tindre que renegociar el projecte i hem aconseguit, i ja s'ha finalitzat l'obra, és fer el pas inferior accessible, amable, perquè la gent pugui passar d'una part a l'altra. Després també n'hi havia un tema pendent, nosaltres tinguem el riu Sants, que és molt volgut per al poble, així n'hi havia en una època unes piscines que es van fer, naixia el riu, la gent es banyava, al final se va haver una desgràcia, se va ofegar un xiquet i hem estat 13 anys sense possibilitat que la gent es banyara, perquè la Confederació no volia que aquestes piscines funcionessin a revolta, perquè eren unes piscines artificials de formigó i per tant no han autoritzat. Era un dels temes que nosaltres portàvem en el nostre programa electoral i vam anar a parlar amb la presidenta de la Confederació i vam aconseguir revertir aquest projecte. En una frase us diria que gràcies a Compromís este poble a Travolta ha vist la llum,